Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-heu poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? I biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que apreto molt de pes, sí, apreto molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tinc molta feina. Sols era pujar per d'això, ja ho, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-heu poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? I biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que apreto molt de pes, sí, apreto molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tinc molta feina. Sols era pujar per d'això, ja ho, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-heu poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols?
Que sí. ¿Ya está? En sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, feu la feina. Sols era pujar per dir això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, toca amb si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai... Bueno, Pelailles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-heu poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat les 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt ja saps, molta feina, que sí. Molt agobio, les mascaretes per casi, la pandèmia per allà... Bueno, i res, no estem pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes, i tot això... Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, feu la feina. Sols era pujar per dir això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, toca amb si... Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai... Bueno, Pelailles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-heu poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per les 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per casi, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia
Ja està? Pandèmies en totes les cares, una merda. I tot això... Ja està? També estic estudiant per a oposicions de secundària, de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Ja està? Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Ja està? Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content. Ja està? Però estic molt trist. Estic molt trist. Estic fet una merda per dir-ho. Sí Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això. Ja, vale? Vinga. Res, cuideu-vos de família. A les hores, vale. Res. Adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí. Va, vinga, tira per allà. Tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaelles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària, Ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-ho. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això. Ja, vale? Vinga. Res, cuideu-vos de família. A les hores, vale. Res. Adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí. Va, vinga, tira per allà. Tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaelles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària, Ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-ho. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això. Ja, vale? Vinga. Res, cuideu-vos de família. A les hores, vale. Res. Adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí. Va, vinga, tira per allà.
Mira para allá. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaelles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja s'ha sigut a faena, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això, també estic estudiant per a oposicions de secundària, Ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos, la veritat és que estic molt content per això, per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se, jo sí que... Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tengo que feina. Sols era pujar per dir-te això, ja, vale? Vinga, Res, cuideu de família, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, qual camp sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaelles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja s'ha sigut a faena, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això, també estic estudiant per a oposicions de secundària, Ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos, la veritat és que estic molt content per això, per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se, jo sí que... Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tengo que feina. Sols era pujar per dir-te això, ja, vale? Vinga, Res, cuideu de família, vale? Res, adeu. Ja saps, qual camp sí. que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaelles, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio...
tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà. Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, què tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà. Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, què tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà. Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a...
Però estic molt trist. Estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Jo sé que... Vinga, en sèrio, vols de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, més, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, alçades, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, toca amb si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? I biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni temps ni per cagar. Ni per cagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que apreto molt de pes, sí, apreto molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, més, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, alçades, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, toca amb si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? I biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar. Ni per cagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que apreto molt de pes, sí, apreto molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, més, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, alçades, vale? Res, adeu. Ja saps, toca amb si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno,
vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar, ¿vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te... Això no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar, ¿vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos. I a més, la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te... Això no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, és molta feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai, la mare. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar, ¿vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà...
Bueno, i per això no estem pujant vídeos. I a més, la pandèmia... La pandèmia és en totes les cares. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no de... no te vaig a... Però estic molt trist. Estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això. Ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més, la pandèmia és en totes les cares. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no de... no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això. Ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, toca'm, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més, la pandèmia és en totes les cares. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni per cagar. Ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes. Sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no de... no te vaig a... Però estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, treu la feina. Sols era pujar a partir d'això. Ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les vales, vale, res, adeu.
Ja saps, toca amb sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professor ahí en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, treu la feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca amb sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professor ahí en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, treu la feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les hores, vale, res, adeu. Ja saps, toca amb sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Ai. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio...
què tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja s'ha sigut la feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tengo la feina. Sols era pujar per dir d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, qual camp, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, què tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja s'ha sigut la feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tengo la feina. Sols era pujar per dir d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, a les vales, vale, res, adeu. Ja saps, qual camp, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, què tal? Com estàs? Què vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja s'ha sigut la feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí. I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? De biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni si no tinc temps ni pagar, què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a...
Però estic molt trist. Estic molt trist. Estic fet una merda per dir-se. Jo sé Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, espero que feina. Sols serà pujar per d'això. Ja, vale? Vinga, res. Cuideu de família. A les hores. Vale. Res. Adeu, adeu. Ja saps, toca'm si... Que sí. Va, vinga, tira. Tira per allà, tira per allà. Tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes... Que sí... I tot això, també estic estudiant per a oposicions de secundària, ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos, la veritat és que estic molt content per això, per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te... no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se, jo sé que... Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, espero que feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les hores, vale? Res, adeu, adeu. Ja saps, toca'm si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. Tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno, vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar. ¿Vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Què vols? Res, m'he passat per a 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos. Res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però molt, ja saps, molta feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà... Bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes... Que sí... I tot això, també estic estudiant per a oposicions de secundària, ja està? de biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos, la veritat és que estic molt content per això, per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se, jo sé que... Vinga, en sèrio, vols algo de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, no, espero que feina. Sols serà pujar per d'això, ja, vale? Vinga, res, cuideu de família, a les hores, vale? Res, adeu, adeu. Ja saps, toca'm si... Que sí, va, vinga, tira per allà, tira per allà. Tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar. Bueno, Pelaíes, com va l'assumpte? Sí, sé que fa molt de temps que no puig vídeo i la veritat és que tinc una raó bastant gran. I és que alguns de vosaltres ja ho sabeu, però bueno,
vaig en este vídeo a explicar-vos-ho poquet a poquet. Este vídeo crec que durarà prou, durarà vora, mitja hora, una hora, no ho sé, però és que tinc moltes coses a detallar, ¿vale? La primera és que... Joder, en serio... Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué vols? Res, m'he passat per 6 hores per informar-te de per què no estic pujant vídeos, res, que m'han agarrat en un institut, estic treballant de professora en un institut de València, molt a gust, la veritat, molt a gust, però ja s'ha sigut la feina, molt agobio, ara que sí, les mascaretes per aquí, la pandèmia per allà, bueno, i per això no estic pujant vídeos, i a més la pandèmia és en totes les mascaretes. Que sí... I tot això. També estic estudiant per a oposicions de secundària. Ja està? I biologia, però bueno, que ja saps que no tinc temps ni per cagar, ni pagar... Què te vaig a contar a tu? I d'això, res, que ha perdut molt de pes, sí, ha perdut molt de pes, sí, 20 quilos per lo menos. La veritat és que estic molt content per això. Per aquest aspecte sí que estic molt content, però no te vaig a... Però estic molt trist, estic fet una merda per dir-se. Vinga, en sèrio, vols tot de veritat? És que tinc alguna important que dir. No, res, tengo que feina. Sols era pujar per dir-te això, ja, vale? Vinga, res, cuideu-vos de família, alçades, vale? Vale, res, adeu. Ja saps, toca, sí. Que sí, va, vinga, tira per allà. De veritat, lo que n'he que aguantar.